Amb les cantimplores plenes de mate de coca, comencem la segona etapa cap a la llacuna Caroacocha. Contemplem per primera vegada els nevalls de Hirisanka i el Yerupajá, de més de 6.000 metres. També podem veure el Siula, on va passar la seva particular odissea l'alpinista Joe Simpson, sobre el que es va fer el llibre Tocant el buit.